L'Ajuntament de Xàtiva ha preparat una sèrie d'activitats gratuïtes durant el mes de juliol per tal de gaudir durant l'estiu de la música i del cinema amb nits a la fresca. La primera cita tindrà lloc aquest dissabte 1 de juliol a les 10:30 de la nit al pati de la Casa de Cultura, amb l'actuació Paisatges del Regne Unit a càrrec de l'orquestra de la Societat Musical La Nova de Xàtiva. L'altra activitat que tindrà lloc en aquest espai serà un concert líric a càrrec de Teresa Albero, Javier Palacios i Jesús Maria Gómez, el divendres 14 a les 10:30. Amb dos espectacles són gratuïts fins completar aforament i l'entrada s'efectuarà per l'Albereda Jaume I. L'altre escenari de nits a la fresca serà el Parc de Sariers, on es podrà gaudir de la projecció de fins a 4 pel·lícules, organitzades per l'Associació de Veïns del Raval Retorn. El dijous 6 es projectarà La vida padre, mentre que el dijous 13 serà el torn de I si vivimos todos juntos. Y vamos a dar de cenar como se ha dado siempre en el altar. Sé que está loco. No, loco no, pero está ido. ¿Pero quién va a cocinar esa mierda? Les nits de cinema continuaran el dijous 20 amb especiales i el dijous 27 amb canta, en aquest cas per al públic infantil i familiar. Totes les projeccions s'iniciaran a les 9:45 de la nit.